Bienvenida. Si l'acompanya, Arisa. Adelante. Hola, buenas tardes. També tenim la sort de comptar amb la selecció. Aplaudiment per elles, perquè és com Arisa, no és fàcil, eh? No és fàcil. Hi ha molt talent aquí a casa nostra, també a seleccions catalanes de futbol i de futbol sala, la Maria València. Bé, la veritat és... Pas més endavant. És a dir, hem vist que hem fet moltes campanyes... I... Moment, hem invertit en tecnologia, en futbol... Ara què? Farem aquesta fotografia, doncs, de les autoritats, de la senyora Munté i la senyora Forcadell. Ens heu enviat també aquests missatges donant suport... No us mogueu, sisplau. No us... Només una última, i quedarà molt bonica i tancarem la festa dret, perquè aquesta imatge serà molt bonica, la gravarem, la fotografiarem i serà el punt de partida de... Jo us animo a que hi jugueu, a que us hi fiqueu, perquè el futbol femení no és només un esport qualsevol, sinó és tot el que l'envolta, no? Són les companyes, és el treball en equip i som... Només volia dir-vos que espero que disfruteu. La campanya orgullosa neix de la casa, neix de tots vosaltres, neix de veure tot el que hem fet durant aquests anys, d'on venen molta gent i l'esforç que hem fet, només cal escoltar-los. I és no solament a casa meva, perquè ho veig amb la pressió que és una jugadora quan juga a futbol, sinó que ho veig a la federació, ho veig al dia a dia i ho veig a la societat. És una demanda de la societat i crec que nosaltres i el futbol en aquest cas ha de liderar, i aquesta campanya crec que serà un punt de sortida a algo sòlid, seriós, formal i de futur. Hi ha molta il·lusió perquè els clubs s'ho creguin, perquè els pares s'ho creguin.